Catalunya és una regió de gran riquesa situada al sud d'Europa en un entorn mediterrani. La societat catalana és oberta i diversa. La seva capital és Barcelona, pol d'atracció per l'activitat econòmica, les noves tecnologies, la innovació, l'emprenedoria i el turisme. És una de les regions més dinàmiques d'Europa i té un territori amb unes condicions immillorables per invertir-hi. L'Incasòl, l'Institut Català del Sòl, és l'organisme del Govern de Catalunya que transforma el sòl per activitats econòmiques i residencials. També construeix habitatge protegit i rehabilita el patrimoni històric. L'Incasòl disposa de terrenys en tot el territori català i en zones estratègiques, com l'àrea metropolitana de Barcelona o al llarg del corredor del Mediterrani, perfectament comunicades per la xarxa de transports. Tot el sòl compleix alts estàndards de qualitat i compta amb la garantia del govern català. L'Incasòl transforma els seus terrenys per a usos molt diversos. L'equip de l'Incasòl és multidisciplinari i altament qualificat, amb arquitectes, advocats, enginyers, economistes, tècnics. El departament comercial acompanya el client durant tot el procés, des del projecte inicial fins a la posada en marxa de la seva activitat. Les bones condicions de finançament de l'Incasòl faciliten les inversions i converteixen els seus actius en atractius per als clients d'arreu del món. Segons un estudi recent del Financial Times, Catalunya és la millor regió del sud d'Europa per invertir, pel seu potencial econòmic, posició geoestratègica, capital humà, estil de vida, rendiment, connectivitat i clima de negocis. Catalunya és una terra d'inversions, una terra d'oportunitats.